doncs haguéssim esperat el dia de l'Osasuna i ens hagués passat probablement el que ens va passar contra el Milan a Atenes, de que no vam tenir temps per desconnectar i tornar-nos a connectar, però estem satisfets, estem contents de com ho hem fet, de la trajectòria i res, a seguir, encara no hem acabat, hem de reposar la gent, preparar bé el dissabte i ja preparar bé la final. A RAC1, camí del triplet. I ara, Roma. 2 minuts i això s'haurà acabat. Xavi, l'obertura de Xavi a la dreta per Alves. A veure, Dani Alves, la centrada d'Alves! Terri amb el cap, el control d'Eto'o, treu la pilota malament, Essien, la regala Messi, Messi per Iniesta, el xut Iniesta, gol! Kaiserslautern! Gol del Barça! Gol de lo puto crack! Gol de lo puto crack! No és lo puto Gusiluz! És lo puto crack! És lo puto crack! Gol del Barça! Gol d'Iniesta! Gol del Barça! Gol del Barça! Kaiserslautern! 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 El Barça ha marcat! Gol de lo puto crack! Gol de lo puto crack! Gol del Barça! Saperes! Pot ser que estigui veient un coliseum imponent! Pot ser, Joan Maria, pot ser! Pot ser que estigui veient una font plena de monedes i amb una dona anomenada Anita Ekberg banyant-se en actitud seductora? Pot ser, Joan Maria, pot ser! Pot ser que estigui veient una lloba lletant 2 nens que es diuen Ròmul i Rem a la vora del riu Tíber? Pot ser, Joan Maria, pot ser! Pot ser que estigui veient un meravellós estadi olímpic tenyit de blaugrana? Pot ser, Joan Maria, pot ser! Saperes, és Roma? És Roma, Pau! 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 És Roma? És Roma! Marxem cap a Roma! Això està pràcticament acabat! 1 minut de defensa, 1 minut de patiment i el Barça es classificarà per la final a l'estil Kaiserslautern. Ataca Àlex, Àlex per la dreta, corna. Corna. Si fa com a la primera part, hauria de xiular. Si fa com a la primera part, ha de xiular. Final. Si fa com a la primera part, ha de xiular. Demana el canvi Guardiola. Entrarà Gudjohnsen. Lo puto crack, eh? Uf. Lo puto crack, eh? Quin gol. Quin golaç. Canvi, que no ho veu. Per què no deixa fer el canvi? Al terreny de joc Iniesta, demana el canvi d'Iniesta per Gudjohnsen. Va, defensem aquesta, per favor. Aquesta i prou, va. Defensem aquesta, per favor. Defensem aquesta i estem a Roma, Defensem aquesta i estem a Roma, Defensem aquesta i estem a Roma, L'hem de defensar ben defensada, aquesta, L'hem de defensar amb el cap, amb els peus, amb el cor, amb l'ànima, amb l'esperit. Tot el barcelonisme està defensant aquest corna. Tot el barcelonisme està defensant aquesta pilota penjada a l'àrea de Víctor Valdés, perquè estem a punt de viure la final de les finals. Però s'ha de defensar aquest corna. Baixa Txec! Compte Peter Cech, Es produeix el canvi entre Gudjohnsen. Compte Peter Cech. La centrada de Lampard. La rematada de Cech, Ballack, la pilota rebota en Eto'o, demanen mans, treu la pilota Eto'o al mig del camp, això s'ha acabat, senyor Henning, això s'ha acabat, s'ha d'acabar, canvi, senyor Henning, hola, estic aquí. Targeta groga per Ballack ara per protestar-li a l'àrbitre. Senyor Henning, que hi ha un canvi, aquest senyor es diu Pep Guardiola i vol fer un canvi. El Barça que està classificat per la final de Roma. I Ballack ha agredit el senyor col·legiat, pràcticament. Si el Barça s'acaba classificant és que aquest partit no l'oblidarem mai més. Mai. Això, classificar-se així és... Vaja, sort que al Crafter portàvem 10 marcapassos. Perquè és que jo no puc tornar amb el mateix cap a casa, Jo perdoneu, però us ho he dit, Si hem de marcar, que sigui al final. Quan tu vulguis. Vidente Llimos. Final, tu. Canvi. Encara hem marcat massa d'hora. Canvi, que marxa Samuel Eto'o.
Marxa a poc, ara és Keating, qui té pressa? Doncs ara t'esperes, noi. S'aperes. Segur que és Roma, allò que veig? Segur que és Roma, Pou. Segur que és Roma, allò que veig? Segur que és Roma, Pou. No m'estic equivocant, és Roma, No, no t'equivoques, és Roma, És Roma, I tant que és Roma. És Roma, I tant que és Roma. Segur que és Roma, Segur. Allunya la pilota, Piqué. Què diu ara? Pilota pel Chelsea? Però si és... Xila falta. 97. Però si estem al 52 de la segona Va, part. va, pita. Havia d'anar fins al 49. Què fa? Pilota penjada a l'olla, som-hi Gudi, la treu Gudjohnsen, fora Xavi, la treu Xavi, final! Final! A Roma! A Roma! A Roma! A Roma! A Roma! A Roma per la via de Kaiserslautern! A Roma per la via de Kaiserslautern! A Roma per la via de Kaiserslautern! Lo puto Gusiluz s'ha convertit en lo puto crack i ha classificat el Barça amb un gol que entra directament en la història del nostre club. Saperes, prepara't, que el 27 de maig ens n'anem a la ciutat del Coliseum i de la Fontana di Trevi i de Ròmul i Rem i a l'Olímpic de Roma, que es tenyirà de blau i grana perquè el Barça s'ha classificat in extremis per la final de la Champions. Anem a Roma a buscar una dona de corbes voluptuoses, de pell fina i lluent i amb unes orelles enormes i maques i precioses i eròtiques. Unes orelles que té a banda i banda del seu cos. Aquesta dona ha de ser nostra. L'orelluda ha de tenir els colors blau i grana. El Barça, amb 10, s'ha classificat per la final de la Lliga de Campions gràcies a un gol històric que ha marcat Andrés Iniesta. Fins avui lo puto Gusiluz, a partir d'avui lo puto crack. I els jugadors del Barça que s'acosten eufòrics, feliços, contents, aixecant els braços, abraçant-se entre ells cap a una massa boja d'alegria. Els seguidors del Barça que estan bojos mentre els jugadors del Chelsea es mengen el senyor Obrevo, li està dient de tota Drogba que l'han d'aturar, però l'alegria és a l'altre cantó. Salten i ballen i criden els jugadors del Barça davant d'uns seguidors que han patit però que han confiat fins l'últim minut en què hi hauria justícia, que el futbol per un dia seria just, que els destructors caurien contra els creadors i han caigut mentre Drogba és a punt d'agredir a l'àrbitre. Que no hagués perdut tant temps, home. I li plou de tot el senyor Obrevo, que marxa del terreny de joc mentre els jugadors del Barça ho continuen celebrant. Serem a Roma per jugar el que aquest migdia deia Joan Laporta. La final somiada, 27 de maig a Roma. Barça, Manchester United, ja és una realitat. Som a Roma. Sapera, segur que és Roma allò, Segur. Segur que és Roma, T'ho juro, Pou, t'ho juro. El 27 de maig hem d'anar a Roma, Llimós és Roma? És Roma, Pou. Puig és Roma? És Roma. Damià és Roma? És Roma, seguríssim. Molló és Roma? És Roma. Gelmà és Roma? És Roma. RAC1 és Roma? És Roma. És Roma? És Roma. És Roma? És Roma. El Barça classificat per la Lliga de Campions. Gràcies, Andrés. Gràcies, Iniesta. El 27 de maig serem a la ciutat eterna. Pou, és Roma. Sí, Costa, sí, és Roma, RAC 1, Londres, París i ara Roma. El 27 de maig viu la final de la Champions a RAC 1. Barça-Manchester United. Del xut Iniesta, gol! És el puto crack! És el puto crack! Gol del Barça! Gol d'Iniesta! El partidàs de l'any. Què carai, el partidàs del... RAC 1. Tots som 1. Miapuesta.com t'ha ofert un doblet per la història. Miapuesta.com, la casa d'apostes en línia número 1 d'Europa.